hereus del tron, els tres auguren una presta mort. La reina amaga els seus nadons, ha de fugir i esperar. Sonic Underground, Sonic Underground, s'ho van jurar, sa mare han de trobar. Els princes creixen, van aprenent, lluitant per la llibertat, buscant sa mare, arribarà el moment que han esperat per restablir el seu regnat. Sonic Underground, Sonic Underground. Trobe a faltar els meus fills, però he d'esperar. Actuar massa prompte arruïnaria el seu destí. Van jurar que sa mare trobarà. Sonic Underground. Sí, són multitud. Ei, arribem ja o ens hem perdut? Relaxa't, conec aquestes muntanyes com si fora casa meua. Ui! Com si fora ta casa, eh? Amb què has topat? Ai, mare! Sonic Eriçó, l'has feta bona! Arribeu a temps de dinar! Que bons, Oracle! Vaja! Oracle, venim perquè... Porteu el globus. Com ho sap? Ens va dir que ens fixarem bé en ella. És on podem trobar la mare? Això ho heu de descobrir vosaltres. No pot donar respostes clares? Tu què creus? El globus és el primer pas per arribar al vostre objectiu. Bé, fem eixe primer pas. D'acord. Genial! Això per al viatge. Estudieu aquells que vos trobeu. Per mitjà d'ells podeu veure el vostre futur. Uau! Quina canya de viatge! I per on comencem ara? Escolteu. Ve d'esta cova! En marxa! Què ha passat? Vigileu! Bèstia! Mare meua, és preciós! Sí, no m'importaria viure així. Germà? Sonic? Què passa? Per fi en tinc una. Una què? No m'ho puc creure. Jo tampoc. Què és aquesta corba en la meva silueta? Què li passa? I per què tenen una estàtua teua? No ho sé, potser és per als coloms. Ai, el meu encant que és conegut. No creieu? No. No. Sabeu, l'enveja no és bona. Ai, mare! Mira això. Vosaltres també? On estan els coloms quan els necessites? Descans!
Posa'm 2 complets extra de xili. Serà un honor per a mi, senyor. Menja tant com vulga, convida a la casa. Tant com vulga i convidat? Crec que he trobat el paradís. Increïble! Però quina sort! Els 3 eriçons a soles, sense guardaespatlles i a l'abast de la mà. Doneu el senyal. És horrible! Està tot fet pols. Sí, sembla Robotròpolis. Però els Frankfurt són debades. Polibots somrients? Ei! Cap a dins, vinga! Em sembla que això no és Robotròpolis. Oracles, qui els entén? Un col de mà, per favor? Cap a dins, vinga! Les dames primer. Ara de girar i rodar! Bon treball, però... Ens ataquen! Posem el turbo! De pressa, germà! Cap allà! D'acord. Els hem perdut. Això crec. Jo crec que no. Benvinguts, majestats. Per favor, estan a casa seua. Qui ho hauria dit? El Calvet s'ha posat tupé i roba nova. Molt graciós, senyor. Senyor? Però més graciós és el fet que la revolució acaba de triomfar. Germana, això ens sona molt estrany. Tu ens vas llevar els diners. Tu ens vas llevar la llibertat. I tu ens vas llevar la música. Però a partir d'avui mateix, la gent de la resistència serem lliures. Sereu lliures? Polibots somrients, estàtues, ens diuen majestats? Ja sé què passa ací. Què? Estem en una estranya dimensió on Robotnik és el bo i... Som els roïns? Casos que es presenten davant del Tribunal Reial Eriçó. Música sentida en el sector 3. Recaptador furta en el sector 9. Destruïu el sector 3. Dobleu els impostos en el sector 9. El joier no ha portat el collar per a la princesa Sònia. El calabós amb ell i amb la seva família. Però quina barbaritat. Mireu quina panxa. Eixe tio no té espill? Caram, eixe manic és molt místic. El que porta ella està passadíssim de moda. Eixes imatges són en directe. Com dimonis ho feu? No som ells i podem provar-ho. Odien la música. I? Donem-li canya. Si alguna cosa vols menjar per a l'apetit poder saciar, jo te la portaré. Si la teua vida no té llum, miraré d'il·luminar-la si puc. Ho faria tot per tu. Quan et cal res d'especial que només jo et puc donar, crida'm i estaré al teu costat. Perquè ho faria tot per tu, ho faria. Quan et faça falta, vas de seguida. Ho faria tot per tu, ho faria. Només cal que marques, vas de seguida. No importa on estigues o si està, jo seré el primer que vinga a ajudar. Ho faria tot per tu, ho faria. Quan et faça falta, vas de seguida. Ho faria tot per tu, ho faria. Només cal que marques, vas
Genial! Benvinguts a la Resistència. En què podem ajudar? Crec que caldrà ser roïns i avars. I vanitosos i manadors. Sonic, trau la panxa. Ei, ferralla, obriu! No poseu cara d'idiotes! Obriu la porta! Ah, per cert, ja no teniu treball. Com goses punxar-me amb una agulla! Guardes! Tireu-la al carrer! Tingueu pietat, per favor! Només en queden estos diners. La meua família es mor de fam. No! Manilleu-lo! Següent! Han sigut els pitjors frankfurts que t'ha estat mai! Porteu-lo al calabós! Per favor, senyor, faré millores frankfurts. Per favor, no m'enviï al calabós. Per favor. Sí, clar. He canviat d'opinió. Deixeu-lo. Oh, gràcies, gràcies, senyor. Separem-nos, així avançarem més. Ens veiem ací en 30 minuts. Què vos semblen 30 segons? Ah, per cert, esteu despatxats i digueu als altres guardes que ells també. Què passa, cosí? No te ho menges? Boníssim! Però tu qui eres? I hauries de ser en compte de qui eres. Guardes! Guardes! No te ho havia dit? Els he acomiadat. Quedem tu i jo, col·lega. Saps què? Fem una carrera. Al final de la taula i tornar. El guanyador es queda el palau, la ciutat, el camp, és a dir, tot. Els frankfurts també. No hi ha ningú més ràpid que jo. Ah, no? Fem una cosa. Correré d'esquena. D'acord. Saps què, amiguet? Per tal que siga just, et donaré avantatge. Llestos ja! Adeu! Has perdut, amiguet. ¡Detente! Guardes! Que vinguen els guardes! Els he enviat a casa. Tu eres ella. Soc com tu, sí. D'aspecte som iguals, però jo no furte als pobres. Jo no furte, recapte. Ara ja no. Ai! Fem una volteta? Per
sort amb l'espill. Molt millor, reina. Fora d'ací, impostora! Guardes! No sé qui eres, col·lega, però sí a on aniràs. Saps què? Fem-ne una altra. Esta volta jo a peu coix, d'esquena, ulls tancats i sense respirar. Així crec que serà just. M'és igual. He cridat els guardes. Estaran ací en qualsevol moment. Emmanilleu-lo! No serà necessari. No creia que diria mai això. Gràcies, Robotnik. Puc? Tota teua. Per a ser tan lent tens molta pressa, no creus? Expulsat. Bé, què fem amb estos? Si poguérem dur-los a Robotròpolis i que veren com és viure d'amagat... Sabeu? Són molt arrogants. No han eixit de palau des de fa anys. No coneixen el món. M'has donat una idea, malvat Robotnik. Què? Perdona, tio, és el costum. Fem una visita turística. Que vegin com està Mobotròpolis. Este carrer estava ple de negocis familiars, però els vostres impostos els van fer tancar. El govern necessita obrir els ulls, no la boca, col·lega. Pobra xiqueta. Queda un lloc que han de veure, majestats. Ei, però què és això? És un lloc on la gent que vol cantar i tocar música pot practicar. És preciós. Fa temps, quan era molt jove, jo tocava i cantava, i els meus germans. Sí, ja me'n recorde. Ciutadans, a partir d'ara tindrem un regne de pau, prosperitat, música i... Frankfurt per a tots! Fills meus. Oh, Sonic, para! Què passa? He sentit una veu de dona. La mare? Mare? Estic molt orgullosa del que heu fet. Heu vist què ocorre quan el poder corromp i el que resulta quan el bé triomfa sobre el mal. I això
passarà molt prompte. Vos estime molt. Mare! Posem el turbo, germans. Tenim treball a fer. Sònia, et trobes bé? M'abraceu. Una abraçada. Ai, xicats. Ai. Tens raó, Sonic. Tenim treball a fer. Posem-nos en marxa!